Precisament la Volta Ciclista de Catalunya ha plegat centenars de curiosos que no s'han volgut perdre aquest esdeveniment esportiu. Dissabte la Volta arribava cap a les 5 de la tarda per la carretera de la Conreria, amb un petit retard, degut a un accident de trànsit succeït a Mataró. Els ciclistes s'han endinsat pels diferents barris de la ciutat, com la Morera, la Salut o Llefià, passant pel Palau Olímpic de Badalona, punt de trobada, on s'han concentrat més badalonins. Amb ganes i il·lusió esperaven els més menuts l'arribada dels ciclistes, i és que per alguns ha estat la primera vegada que viuen en directe la Volta de Catalunya. Molt guai. Sí, tu passes bé. Molt bé. Molt bé. És molt divertit seguir a veure si et donen un bidó o alguna cosa. Pues per nosaltres, mira, ja veus, encantats d'aquí, passant-lo bé, de conya, demà el tornarem a passar bé. I bueno, ja has vist que n'hi havia molta gent, vull dir, està molt bé, molt bé. Esperem que torni l'any que ve. Els veïns i veïnes dels barris de la Salut i Llefià també han participat de valent en paraules d'ànim i suport als ciclistes que han rodat per diverses zones de la ciutat. Una volta, diuen, que ha donat vida als barris. M'encanta, m'encanta. Mejor por aquí, ya hacía falta que pasara por aquí porque da ánimo aquí en Badalona. Está muy bien, muy bien. Todo lo que sea deporte y dar un poquito de ambiente al barrio y un poco de vida, porque nos hace falta que salgamos un poquito, que estamos aquí, que ya en la punta de Badalona, pero estamos aquí y me agrada. Diumenge els ciclistes feien el control de firma davant l'edifici del Viver i es dirigien cap al quilòmetre zero, instal·lat a la plaça Trafalgar. Els badalonins s'han abocat durant tot el cap de setmana per donar la benvinguda i animar els participants de la 92a Volta Ciclista de Catalunya.